Tot fent camí cap a Jerusalem, els cobradors d'impostos i els altres pecadors s'acostaven tots a Jesús per escoltar-lo. Els fariseus i els mestres de la llei murmuraven i deien: aquest home acull els pecadors i menja amb ells. Què us sembla? Si un home d'entre vosaltres té 100 ovelles i en perd una, no deixa les 99 al desert i va a buscar la perduda fins que la troba? I quan l'ha trobada, no se la posa a les espatlles ple d'alegria i, arribant a casa, convida els amics i els veïns dient-los: veniu a celebrar-ho amb mi, he trobat l'ovella que havia perdut. Igualment, jo us dic que en el cel hi haurà més alegria per un sol pecador que es converteix que no pas per 99 justos que no necessiten convertir-se. Jo sóc el bon pastor. El bon pastor dona la vida per les seves ovelles. El qui va a jornal, el qui no és pastor ni amo de les ovelles, quan veu venir el llop les abandona i fuig. Llavors el llop se n'apodera i les dispersa. És que ell va a jornal i tant se li'n dona de les ovelles. Jo sóc el bon pastor. Conec les meves ovelles i elles em coneixen a mi, tal com el Pare em coneix i jo conec el Pare.